ens va massa bé, Patrici. Necessitem un nou mètode, una nova tàctica. Ja ho tinc, anem despullats. No, deixo per quan venguem finques. Hi ha d'haver alguna cosa. Quina ha sigut la raó per la qual hem comprat les bosses? Ens han dit que eren mediocres. És això, ens ha fet sentir especials. Sí, això ha fet. Vaig a comprar més bosses! No, espera, Patrici. I per què no provem de ser amables? Ja veig. Recorda, Patrici, adula al client. Fes que es senti còmode. Sí? T'estimo. Crec que t'has passat un xic massa, amic meu. Deixa-m'ho intentar-ho. Sisplau, toqueu el 2. Com ho porta? Que com ho porto? Ens compra xocolata? Aquesta és la nostra! Perdona, la xocolata porta sucre i el sucre es torna greix. No és així, estimat amic? Papacigolles. Com pots veure, la xocolata i jo Jo ja amb no ens 13 portem anys. bé. Te la pots quedar per 5 duros. Tenc que preder. No hem venut ni una tauleta. Tinc la sensació que vedem amb massa facilitat. Fem un pacte aquest mateix instant, de centrar-nos i vendre'n a la propera casa. Fem-ho oficial. Deies res? Recorda, Patrici, concentració. Sí? Bona tarda, senyor. Venem tauletes de xocolata. Per què em mira el grassonet aquest? Concentració! Fes-te enrere! Té una casa ben boca, vostè? No entenc què estem fent malament. Doncs jo no entenc res. Ha d'haver algun detall en aquest joc de vendes que se'ns escapa. Altra gent ho fa si... Mira això! Menja patates de percep, són delicioses. Certament no són delicioses, No de la manera com jo les menjo. però venen milions de bosses al dia. Potser si no tergiversessin la veritat, no en vendrien tantes. És això, Patrici. Hem de tergiversar la veritat. Xocolata! Treballem en equip. Jo et preparo aquest client i després tu entres a matar. A matar. Sí? Hola, joveneta. Estem venent xocolata. Es troba la teva mare a casa? Mama! Què són tots aquests crits? No podies esperar que la dinyés, no? Estan venent xocolata. Xocolata? Sí, Què dius que venen? xocolata. Què? Xocolata. No et sento! Estan venent xocolata. Venen xocolata! Sí! Xocolata? Recordo quan es va inventar la xocolata. Dolça xocolata. Sempre l'he detestat. Oh, però aquesta xocolata no és per menjar, és per... S'aplica sobre la pell i fa que visqui per sempre. No. Viure per sempre, dius? Me'n quedaré una. Vinga, tros de mandrosa, comença a empastifar-me amb aquesta xocolata. Els detesto. Si continuem exagerant la veritat, la vida elegant serà tota nostra. Visca per la mentida!